La nit ens acostava música de dues zones diferents dels Països Catalans. Per una banda, Andreu Valor, de la Cocentaina, i de l'altra, Cris Joanico, des de les Illes Balears. Una nit musical ben rica. Millor ser dels que no saben que opinar de tot malament. El primer en pujar a l'escenari va ser el cantautor Andreu Valor, que ens va portar el seu primer treball discogràfic. Sota el títol, En les nostres mans, ens acostava el seu particular joc entre la música i el missatge, la tendresa i la lluita. Entre el repertori també va incloure algunes de les cançons del seu proper treball, A l'ombra de l'obscuritat, un projecte que espera dur a terme gràcies a les aportacions individuals que faci la gent a través de Barcami. Per nosaltres, entenent que és la mateixa cultura, és més que normal, no?, poder vindre i pujar i compartir amb vosaltres la nostra música. De fet, és podria dir més un privilegi i una sort, perquè les coses per allà i al País Valencià estan malament. No donem massa reforç a la música feta en la nostra llengua, per tant, és un requisit important per a nosaltres que d'algun lloc ens donen eixa espenta per poder fer la música que sentim. No acostumes ser pacient per rebre una aposta, no puc esperar. Digues sí, com has somiat, la plaça mente esborra cada oportunitat. Mostra'm l'acord, presentiments que marquen i el camí de ret. Nosaltres fem un estil de música d'autor en certa dosis de reivindicació. Pensem que és important, i més en un moment com el d'ara, tornar a tindre, no sé, gent que amb la que compartim un missatge, amb que ens faci reflexionar sobre certs temes i que amb la música doncs li dona un sentit molt més suau i puguem tirar endavant, no, en moments tan complicats com aquests, no? Després, estem molt contents de vindre i precisament altres autors, no? Hi ha passat gent que ha sigut referent nostre, altres companys dels que ara compartim escenari i tot això, i ens, per a nosaltres, una gratificació important més, donant-nos compte com treballa aquesta gent, que no és un cicle molt habitual, perquè tenen al mil·límetre tots els detalls ben estudiats. I de veritat que és un plaer poder formar part d'un cartell com aquest, formar part avui amb l'escenari amb Cris Joanico. I després, encara que sigui una formació molt reduïda, que venim en forma duet, així ja tinc el company Eduardo Tata, que és el que part molt important a les guitarres, no?, i sobretot en els projectes i demés, doncs, com vos dic, està molt ben organitzat i estem superil·lusionats de veure la bona acollida i la gent que està esperant per entrar i omplir un poc la sala. Que junts hem caminat i en la joia junts i en la pena junts. Va venir per la Festa Major en aquella ocasió afònic i amb un concert més curt de l'habitual. Va prometre que tornaria i faria un concert a l'alçada de Cardedeu i ho ha complert. Divendres, Cris Joanico ens va presentar el seu treball Pedres que ratllen, un treball que amb les pedres com a metàfora i com a testimoni mut del pas del temps ens canta cançons i ens conta històries. Però mai sabrem si elles en són enteses, els teus cabells, els meus avis. Bona, molt bona. A mi el festival em va encantar, em vaig enamorar fa 2 anys, quan vaig venir amb els Mirage, i tenia moltes ganes de tornar amb alguna cosa, com ara això, com el Dues Pedres, que penso que és el tipus de format pel festival que és adient, no? I no sé, m'agrada molt tot l'ambient, tot el... Ja no és només... Des que arribes a fer les proves fins que marxes d'aquí un rato, estàs amb... Bueno, no sé, és com estar en família, una mica. I aquest divendres els tastautors segueixen. Ho faran de la mà de 2 grups més, Joan Dausà i El Tipus d'Interès i Quart Primera. Aquí tothom està content, ja arribes bon temps. Sempre m'ha agradat quan tu t'ho feies amb ses mans. Els teus dits tan llargs i prims sempre s'enfilen per els fils. Tu sí que en saps de fer-me sentir viu. Tu em fas sentir viu.